O Rio de Janeiro. Olá, jo i altres nens serem els vostres guies. Des d'aquí ara estem a la terrassa i podem veure allà la missa, allà els menjadors, més lluny hi ha les tirolines, també hi ha la piscina i la carpa. I ara anirem a veure unes quantes coses. Som-hi! Doncs aquí tenim els lavabos. Aquests són els nostres lavabos. Ens venim a rentar les dents aquí. I aquí els lavabos, que fan una mica de pudor. Bueno, aquí els nens. I ja està. Però les dutxes no estan aquí, estan més cap allà. I tenim torns pels nens i els nens. Nosaltres ens dutxem a la nit. I ja estan aquí. Bueno, estan una mica brutes. Aquí, per si volem rentar roba i coses d'aquestes. I cap aquí. Allà hi ha les portes i les mitges. Canta les cortines. Allà hi ha unes altres habitacions. Aquí hi ha la font on bevem aigua. I allà hi ha una altra font on bevem aigua. I aquí és la plaça. I bevem aigua! I bevem aigua! I bevem aigua! I bevem aigua! Ara això és l'hortet on fem totes les activitats de l'embrutat i ens estem dirigint cap a les piscines, cap a la piscina i la carpa. Aquest és un dels menjadors on fem l'embrutat. Aquí l'esmorzar i el sopar. Ara nosaltres estem fent de grups i servim a l'esmorzar. Com tenim una casa tan gran, tenim pistes de bàsquet i de futbol pel temps lliure. I també en tenim de ping-pong. I jo no diré res perquè estic afònic. Això és la piscina i aquí ens ho passem super mega bé. També ens podem banyar i prendre el sol tranquil·lament. Aquesta és la piscina i ens ho passem super guai. Com podem veure, està tancada perquè només la poden obrir els monitors perquè no correm ningú risc. Aquesta és l'església del poble on fem les pregàries. Aquí farem la gran festa final, és la carpa. I des d'aquí es pot veure tot i més. Va, som-hi, el bosc d'aventura. I ara, al fi, ja estem al bosc d'aventura, on hi ha les tirolines i moltes coses més. El punt més alt de Castellnou. Des d'aquí encara es pot veure més coses des de la carpa. I ja hem acabat el recorregut. Adeu!